El fet de ser el cuiner català de l'any, aquest any, el 2013, ens ha representat, a part d'una afluència de gent més generalitzant Catalunya, una miqueta, que abans estàvem molt tancats a la zona del Barcelonès i la zona de l'Urgell, ens ha arribat a veus de més gent. A part d'una afluència amb gent, a part ha sigut un atractiu pels productors que nosaltres hem tingut a l'hora de treballar amb ells, perquè ens han donat el màxim suport per tirar endavant, per seguir tirant endavant aquest projecte. A part de tindre començar amb 50-60 productors i ara anem a uns 120 productors, petits productors que comencen de nou, que estan tirant endavant projectes personals i ens estan apoyant en aquest sentit. Després de 25 anys de fogons, ens hem trobat aquí a Barcelona com a última parada que hem fet, intentant portar productes de proximitat, a més treballant només amb productors petitets, centralitzant-nos molt a la zona de la Noguera, l'Urgell, la Segarra i les Garrigues, però vinculant a tota Catalunya amb aquest projecte. I una miqueta la il·lusió no ens se l'acabaran, crec jo, perquè aquests 25 anys s'han donat per molt, portem un bon repertori a l'esquena i tenim força idees, a més ens hem unit amb un gran equip de cuiners, que cada un d'ells estan vinculats a la zona on estan, com el Dani Dinarès aquí al Fogó, que és el que podeu veure avui. I aquí a Barcelona ara mateix estem començant a entrar perquè l'Encant s'ha inaugurat fa 4 dies, però els productors a poc ens van arribant. Tinc la responsabilitat gastronòmica de les 3 ofertes que fem a 3 restaurants diferents a Catalunya. Un d'ells és a Tàrrega i els altres 2 són a Barcelona. També estem vinculats amb un altre de Blancafort, però els que més potència tenen ara per qüestions de clientela i època de l'any és Barcelona. El Xiringuito Aigua i el restaurant o la nova experiència de fogó ara mateix. Realment no és gaire complicat perquè ens agrada molt la cuina i ens agrada molt el que estem fent, el que passa que centralitzem tot el que estem fent a Baixa Tàrrega, que és on tenim més facilitat per trobar productor, i ell també té facilitat per arribar-nos-hi. Per això també podem jugar molt amb el preu, ja que el producte a Tàrrega ens surt molt més econòmic que no pas fer-lo entrar aquí a Barcelona. Aquí a Fogó, als Encants, ens vam animar per seguir oferint el mateix producte que estàvem oferint a la Cava o que estàvem oferint al Xiringuito, i tot en producte de proximitat, i a la Rebaló, a Blancafort, i tot en producte de proximitat. El que passa és que vam voler entrar, com que obríem també amb el Dani Dinarès i a la Kira Yamamoto, ens vam animar a seguir amb el joc de vincular tècnica japonesa i catalana, però sense sortir-nos-en del producte català. Si tocàvem la tonyina, ens n'anàvem a la tonyina de baix de l'ametlla. Això sí que amb les algues no hi podem jugar tant, però si toquem peix ens referim al Mediterrani i si toquem verdures ens referim a les catalanes, per suposar.